Estem a Sabadell, oi? Estem a Sabadell? Sí. Sí? Estem d'acord que estem a Sabadell? Se suposa. Aleshores, ara farem la ruta del torrent de Cologrés. No fa molta calor, No fa molta calor. Estem en una àrea de pícnic, que hi ha taules i barbacoes. No fa gaire. No fa gaire calor. En definitiva, cal seguir les ratlles vermelles i blanques i vermelles. A veure, anem cap allà. Aleshores aquí ja comença el torrent de Cologrés. Anem a seguir les marques. Què tal? Podem deixar bé? Acabem de passar aquesta passera. Font de la Tosca i de Gotalls. Continuem la nostra ruta. No baixa molta aigua, però és maco. Certament són zones inundables perquè vas pràcticament a nivell de riu. Continuem. Seguim el nostre camí. Doncs el torrent és un lloc que està molt bé. Molt bé, està molt a la vora de Sabadell, molt pla, hi ha alguna pujadeta, alguna baixadeta, però no hi ha cap problema. I no és una ruta difícil, és curta. El torrent en total deu tindrà com una mica més d'1 quilòmetre de llarg. Està molt bé. Sí, és una bona ruta amb